La mort del rei Carlos II, a l'Aquisado, sense descendència i el consegüent nomenament del Borbó Felip d'Anjou com el seu successor, va desembocar a la Guerra de la Successió. La Guerra de la Successió espanyola va ser un conflicte internacional pel tron espanyol que va enfrontar dos bàndols, els partidaris de l'arxiduc Carles d'Àustria i els del duc d'Anjou, Felip de Borbó, net del rei francès Lluís XIV. El Verger i tota la nostra zona es va veure immers completament en el conflicte a partir d'agost de 1705 quan el general de l'exèrcit austríac Joan Baptiste Basset va desembarcar a Dénia i va aconseguir que el Consell Municipal proclamara rei a l'arxiduc Carles, sota la ferma promesa d'abolir els privilegis feudals, que era la reivindicació latent des de la Segona Germania. Motivació reforçada pel sentiment antifrancès regnant a la comarca i per l'afavoriment comercial que Felipe V va donar als francesos, quan va prohibir que es comerciara amb els països del nord d'Europa, principals mercats de la passa i l'ametlla valencianes, cosa que asseguraria la fam a tota la nostra comarca. Després de la derrota d'Almansa ocorreguda el 25 d'abril del 1707, Felipe V va abolir els furs de València i el regne que va fundar Jaume I va passar a ser una província de Castella. A partir d'aquesta data va començar un projecte de despersonalització del poble valencià, acabant amb les seues institucions i prohibint l'ús oficial de la llengua, solapada obligatòriament per la castellana. Jaume vivia al carrer Divina Aurora i treballava de manobra en la construcció de l'església del Verger, situada enfront del Palau del Marquès. El poble havia crescut fins a aconseguir més de 200 habitants i l'església del carrer Príncep d'Astúries s'havia quedat molt xicoteta. Jaume, al igual que molts altres xiquets del poble, havia d'ajudar a l'economia familiar, ja que el seu pare i el seu germà major van haver de fugir del Verger després de la caiguda de Dénia en mans de Felipe V en 1708. Moltes poblacions de la Marina Alta van ser arrasades i castigades per rebel·lia, sense comptar que les collites i els arbres del camp es van perdre completament. L'abuelo de Jaume li contava com després de la derrota de la Segona Germania els ànims dels llauradors havien quedat per terra. Però que les reivindicacions dels llauradors havien renascut quan, una vegada començada la guerra per la successió al tron espanyol, l'arxiduc Carles els havia promès abolir el pagament dels censos i el repartiment de fruits amb els senyorets del poble. Així pues, els llauradors de gran part dels pobles de la Marina Alta van iniciar una revolta antisenyorial i van proclamar rei a l'arxiduc Carles d'Àustria, cosa que va significar, en la pràctica, l'inici de la guerra contra Felipe V, el rei Borbó. Immediatament, a l'agost de 1705, més de 20 pobles de la nostra comarca es van sumar a la rebel·lió. El general austracista Joan Bautista Basset va començar la fortificació de Dénia i del seu castell i l'ocupació de punts geogràfics amb valor estratègic per a intentar detindre a les tropes borbòniques que es dirigien cap a la nostra comarca. Un hondarero anomenat Joan Gil va organitzar la defensa entre Dénia i el Molinell amb voluntaris dels pobles. Va confiscar els molins del Molinell i va obrir trinxeres en aquest lloc, pas obligat per als que volien arribar a Dénia. Altres partides de voluntaris van tancar amb pedreres al port de Sagra, unes altres es van situar en Laguà, altres a Pedreguer, unes altres van tancar al port de Murla, el dels racons de Pego i el port del Sorell. I totes es comunicaven a la nit amb senyals de foc.
El 8 de setembre, el mariscal botifler Lluís de Zúñiga, ben reforçat amb companyies de cavalleria i infanteria, es va llançar a l'atac sobre el Molinell, el port de Sagra i la Gola de la Séquia, amb tal superioritat de recursos que els maulets van haver de capitular, quedant expedit el camí per assetjar i atacar Dénia. Per venjança, un altre general felipista anomenat José Salazar va cremar, el 10 de setembre de 1705, els llocs de Pedreguer, el Verger, Ondara, Benissaxaló i el Calalí, i el dia 11 incendiava el Raval de Dénia. Més tard, l'any 1707, el general Desfel va ocupar la comarca i va sitiar a Dénia el 27 de juny. La repressió anava en augment als pobles ocupats i, des de principis de l'any 1708, es va produir un èxode obligat de famílies des dels pobles de la comarca cap a Dénia, coneixedors que la guerra arribava a la seua final i que Dénia era l'únic lloc fortificat. Però Dénia va ser assetjada i bombardejada per les tropes de Felipe V, morint gran quantitat de veïns dels pobles de la nostra comarca, que en ella estaven refugiats. Finalment, el 17 de novembre de 1708, la guarnició de Dénia va capitular i els botiflers van prendre el control de tota la baixa comarca. La guerra va continuar fins a l'any 1714, quan es va rendir la ciutat de Barcelona, el darrer reducte austracista. Però per a Jaume i la seva família començava una altra guerra molt més humiliant i duradora que va consistir en la imposició d'una nova identitat nacional amb la pèrdua de les estructures de govern, la imposició d'una nova llengua i l'augment dels impostos en un 600%. Per mantenir la nova estructura centralista del Regne d'Espanya. A més, moltes poblacions de la Marina van ser arrasades, castigades per rebels i van haver de fer front al pagament de molts altres impostos de caràcter militar per mantenir i allotjar la tropa d'ocupació. I així, entre guerres i violències de tot tipus, començava per a Jaume el segle XVIII, un segle on, una vegada més, es moririen de fam i patirien com ja era costum, plagues de llagosta, terratrèmols, sequeres i inundacions. Però també va ser en aquest segle quan es van introduir les lleves de quintus obligatòries per engrossir l'exèrcit professional del nou estat del rei Borbó. I, en conseqüència, també van començar les desercions.